Sembla mentida, oi? Pensar que hi ha una connexió tan directa entre una pel·li de culte dels 80 i l'època durada del jazz. Doncs sí, existeix, i avui el que farem serà creuar aquest pont musical, un pont que travessa ni més ni menys que mig segle, des d'una comèdia que tothom recorda fins al so vibrant de les grans orquestres. Doncs aquesta és la gran pregunta, com pot ser? La resposta, ja veureu, es troba en una escena d'aquelles que no s'obliden, en un artista absolutament llegendari i en una cançó que es va negar a caure en l'oblit. Som-hi, comencem a estirar el fil d'aquesta història. Vinga, doncs, anem al principi de tot. Comencem per l'element que, per a tota una nova generació, ho va engegar tot, la pel·lícula. Viatgem en el temps. Som a l'any 1980. Als cinemes s'estrena una pel·lícula que és una autèntica bogeria, una barreja de comèdia, acció i, per sobre de tot, una banda sonora espectacular. Estem parlant, és clar, de The Blues Brothers. La història, per si algú no la recorda, va dels germans Jake i Elwood Blues. Tenen una missió divina, ni més ni menys, salvar l'orfenat on es van criar. I com ho pensen fer? Doncs reunint la seva antiga banda. I de passada, és clar, sembrant el caos per tot arreu amb la seva música i les seves trapelleries. I l'impacte va ser mundial, Però el més curiós és com es va adaptar el títol. L'original, The Blues Brothers, és prou clar. En valencià es va traduir literalment, Els germans del blues. Però en castellà van triar Granuses a todo ritmo. Curiosa elecció, Això ja ens diu molt de com cada lloc es va fer seva l'essència de la pel·li. Però a veure, enmig de totes aquelles persecucions de cotxes boges i concerts improvisats, hi ha un moment que realment destaca. De sobte apareix un home elegantíssim amb una energia que desborda, puja a l'escenari i es menja la pantalla. La pregunta és òbvia. Qui era aquell home? Doncs aquí és on la història fa un gir fascinant. Hem de fer un salt enrere en el temps per conèixer una autèntica llegenda. El seu nom, Cab Calloway. A la pel·lícula fa de mentor dels germans, sí, però a la vida real era molt més. Era, de fet, una de les figures més gegants de l'era del jazz i el swing. Un cantant i director d'orquestra absolutament extraordinari. Va viure ni més ni menys que 86 anys, una vida llarga i plena de música. Per això la seva aparició a The Blues Brothers no és un simple cameo, no, és molt més que això. És el testimoni vivent d'una carrera que va recórrer dècades i dècades de la història de la música nord-americana. I què tenia d'especial Calloway? Doncs el seu estil era absolutament únic. Era un mestre de l'escat. Això és aquella tècnica vocal on en lloc de cantar paraules s'improvisa amb síl·labes sense sentit. I la seva marca de la casa, el que tothom coneixia, era el famós hi-de-ho, una mena de crida i resposta amb el públic que es va convertir a la seva signatura inconfusible. I precisament aquesta energia ens porta directament a la cançó que interpreta la pel·lícula. Una cançó que, de fet, té una història darrere d'allò més peculiar. La cançó és, ni més ni menys, que Minnie the Moocher. La traducció seria una cosa així com Minnie la pidolaire o la vagabunda. I de què va? Doncs narra la història d'una dona amb un estil de vida, diguem-ne, poc convencional, però que tenia uns somnis gegants. I aquí ve la dada més sorprenent. L'èxit brutal d'aquesta cançó no va començar amb la pel·lícula, ni de bon tros. Va començar als anys 30. I sabeu com? Apareixent en uns dibuixos animats de l'icònica Betty Boop. Sí, com ho sentiu. Va ser aquesta associació el que la va convertir en un èxit massiu, dècades abans que la descobressin els Blues Brothers. La letra, de fet, és un retrat ple de fantasia. Ens descriu la Minnie com una dona amb un cor, atenció, tan gran com una balena. Ens diu que somiava amb una casa feta d'or i acer i que tenia una fortuna d'1.000.000 $, això sí, tot en monedes de 5 i 10 cèntims. És una barreja genial d'opulència i alhora d'humilitat. Però clar, aquesta cançó és molt més que una simple anècdota. En realitat, és com una ambassadora de tota una època, de tot un gènere musical. Llavors, de quin so estem parlant exactament? Doncs vinga, anem directes al cor musical d'aquella època, l'època de Cab Calloway. Parlem del so explosiu, vibrant i potentíssim de la Big Band. El nom Big Band ve de l'anglès i vol dir, literalment, gran banda. I creieu-me, no exageraven gens. Aquestes orquestres enormes van ser les reines absolutes de l'escena musical durant els anys 30 i 40, en el que es coneix com l'era del swing. I d'on sortia aquell so tan característic?
Doncs d'una combinació d'instruments molt potent. El nucli, bàsicament, eren les seccions d'abans, saxos i trompetes a dojo. Després, una base rítmica amb piano o teclat. I finalment, la incorporació de les guitarres elèctriques, que li donaven aquell toc més modernet. Bé, doncs ara ja tenim totes les peces. És el moment de tancar el cercle i veure com tots aquests elements, que semblaven tan llunyans, en realitat estan perfectament connectats a través del temps. Aquesta cronologia ho deixa claríssim. Pense-m'hi, anys 30, Cab Calloway és una mega estrella al cim de l'era de la Big Band. Avancem ràpid, gairebé 50 anys, i arribem a 1980. Una pel·lícula de comèdia el redescobreix i el presenta a un públic totalment nou, un públic que probablement no n'havia sentit a parlar mai, ni d'ell ni del so de la Big Band. Així que, la conclusió és clara, oi? The Blues Brothers va ser molt més que una simple pel·lícula per passar l'estona. Va funcionar com una mena de màquina del temps, com un pont cultural que va rescatar un llegat musical increïble i el va servir en safata a una generació nova. I gràcies a això va garantir que tota aquella energia i aquella història no es perdessin. I clar, tot això ens deixa amb una reflexió final. La història de Cab Calloway i The Blues Brothers ens demostra la poder que té una redescoberta feta en el moment just. I ens fa preguntar, quantes altres joies culturals, quants altres tresors artístics del passat deuen estar per allà, esperant simplement que algú els doni l'empenta necessària per tornar a brillar?